des de Cullera i des d'un centre històric conforme és el mercat, així estem, al peu de la lletra en este dia d'eleccions, e Cullera, que té 26 taules per a que tots els ciutadans, aquests 23.400 ciutadans, vagin a votar, repartits en 11 puestos per anar a votar. Durant aquests 26 taules en 11 llocs per a votar. El matí està seguint tranquil en aquestes 4 hores de votació. A poc la gent, es comentem fa uns momentets que ja n'hi ha un munt de gent que ha anat a exercir el seu vot així a Cullera en aquestes 26 taules que n'hi ha. I ens trobem nosaltres a l'esquerra, ens trobem a l'altra, també n'hi ha una taula per a exercir el vot. És a dir, que tranquil·litat, bon número, la gent poc a poc va aixint al carrer, un dia estupendo per aixir a votar. El tema està que hi ha hagut comunions i encara li costa més als ciutadans anar a votar. Però el que sabem és que en Cullera normalitat i que la gent s'arrima a les taules a posar el seu vot dins de les urnes. I ara, pues, a un altre lloc, que segur que també la gent està votant en este dia d'eleccions municipals i europees, ens anem al Gèmesi, a la Ribera Alta, on es troba la nostra companya Susana Pérez, que també tindrà notícies d'aquestes eleccions. I estem així de Cullera, passem al Gèmesi, la població que té 27.272, ens trobem en la Ribera Alta, i estem així en el centre polivalent, que té 6 taules mitges, 3-8A, 3-8B, 3-9A, 3-9B, 3-10A i 3-10B. Molta gent encara no ha votat, estan votant a hores d'ara, menys que l'última vegada, pues, perquè hi ha comunions i molts estan de ressaca per aquesta Copa del Rei del València Club de Futbol. Altres estan de ressaca, pues, perquè venen de la despedida o ensenyar del ratxet del fill, com és el cas de Mari Carmen, vinguen així en mi, i Mari Carmen i, perdoni? Lluís. I Lluís. Lluís, Mari Carmen, fiques ahí al costat, ahí. Mari Carmen, vostè se casa, el pugen així dalt en mi, se casa el seu fill i, bueno, ahir era l'ensenyada del ratxet. Sí. Del traje dels dos, no, pa caí, pa cada càmera. Del meu fill i de la meva nora, dels dos. Ah, ensenyen el traje dels dos. Dels dos, i acabaran molt tard. Un poquet. 12:30, una menys quart, per dir. Molta gent després del futbol encara va anar a veure-ho. Sí, però bé. Jo no sé si donar-li el pèsame o què, perquè és del Barça. Soc del Barça, però volia guanyar el València. Ah, vale. Sempre tira una miqueta, el València sempre tira una miqueta. Des d'això som valencians, eh? Home, clar. El València xue contra qui xue, vull que guanyi el València, però jo sóc del Barça. Ah, però això està molt bé. Jo del Barça. El València sempre és primer, eh? Bueno, conteu-me, tenim les dues papeletes en la mà per a ensenyar a la gent que tenen que votar en les dues. Les blaves i el blanc. Claro que sí, se tenen que votar a les dues. I el DNI, que també el té vostè en la mà. També, també, això és imprescindible. Això és imprescindible. Vostès ja han votat, venen sempre... Sí, han votat. Acabem d'eixir ara. I ara portem de paella i venim a votar antes. Els sobres, però ja han votat. És el primer que tenim que fer. Votar. Votar. Sempre venen en família, venen els dos a soles? Sí, no, sí, venim nosaltres i algun fill que altre, però avui no, avui venim a soles. Viuen fora, pràcticament tots viuen fora. I estan de ressaca d'ahir. Uns viuen en València, altres viuen en Benifairó, altres voten en altre col·latge que no és este. Perquè de quatre només n'he votat un, sinó el poble. Els altres hi viuen fora. I vostès ho tenen fàcil per votar? Saben que van en el DNI la mà? Sí, no, sí, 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 sí. Ho tenen clar. Votem sempre, ho tenim clar. És una cosa de molts anys. I ja... La primera volta que se va votar ho tenim clar des del primer dia. Sí, sí. I sense dir-me aquí, han votat els mateixos que l'altra vegada? Sempre. Que estem en democràcia. Sempre. Sempre voten els mateixos. La ideologia sempre és la mateixa. De moment sí. Estarem d'acord o no estarem d'acord, però la ideologia del partit sempre és la mateixa. I voten el mateix, sempre, la família, sempre. On hi ha diferències? No, no, no hi ha diferències. No. Més o menys, bueno, algun hi haurà el millor que... Hi ha algunes diferències. Que canvien, no? Però bueno, això ja cada un té el seu pensament. Però cada, per norma tots votem el mateix. I ara se'n van de dinar, molts estan dient que se'n van de comunió, vosaltres aneu de dinar, és jubilats. Sí. No, no. Nosaltres no, no anem de dinar, per, que estem jubilats, però bon, anem en els amics. En companyeros de mili de fa 50 anys. Hala! Sí, sí. Però van tots els diumenges o els avui? Quasi tots. Companyers de la mili de fa 50 anys. De fa 50 anys. Estàvem en Àfrica, i n'érem quatre de per així de la Ribera, i els quatre ens enjuntem des de fa 50 anys.
Que, pues que bé, no?, que s'ajunten ahir els quatre. Més que ni que fórem germans. Claro. Bueno, i que millor que votar. Quan se'n van de dinar en els que han fet la mili. Sí, però hi ha que votar antes. Antes d'anar mossèn a votar. Perquè si ho abordes per la vesprà, potser te se fa tard i no votes. El primer votar. El primer votar. I esperem que isguen els que volem. I si no ixen, pues, a l'altre serà. Pues esperem a l'altre. Preferixen que isguen majoria del partit o que facin coalició? És que les majories... Jo m'estimo més coalició. M'estimo més coalició perquè la majoria no són bones, tampoc. Ja és una cosa molt recta, ja que la majoria diu fan el que volen. I si n'hi ha coalició sempre... Pues, sempre és millor. Sempre pareix que vagin més, més ben encaminats. Pues. Així que és el que hi ha. Pues moltíssimes gràcies als dos, de veres ja els llibre perquè se'n vagin a eixa paella, dones records a aixos companys de la mili de fa 50 anys, i res, a disfrutar. Gràcies, gràcies. A vosaltres. Bon dia. Igualment, adeu. Pues res, ara nosaltres ens anem a Burjassot, on se troba allí Marta Aznar. Conforme han comentat els meus companys, avui són les eleccions municipals i les eleccions europees. A les 9 han començat aquest col·legi a obrir les seues portes per a que tots i totes puguem vindre a votar. I com podeu comprovar, al meu darrer, el col·legi es troba de gom a gom. Tota la comunitat valenciana ja està votant a les seues taules. Alguns continuaran votant al seu partit fidel i alguns altres voldran innovar i canviar. Com ja sabeu, a la zona de l'Horta votaren l'any fa 4 anys un 71,79%. És a dir, 821.864 persones vingueren a votar fa 4 anys. Vots nuls van hi haure uns 8.656. En blanc van hi haure 9.821 vots. Finalment, l'escrutini va donar lloc a que la majoria del poble guanyarà el Partit Popular amb un 25,5% de vots. Ara encara no podem parlar de qui va guanyar, ni de resultats, ni encara res. Però des del grup Televisió, durant aquest matí anirem informant sobre com van els resultats i com van manejant els col·legis electorals per si la zona. I nosaltres, des d'ací, des de Burjassot, li donem pas a la nostra companya Begoña, que es troba per la zona de València. Pues sí, així l'equip de València seguim en marxa pels diferents districts i barris de València, de la plena capital. Ja veuen que tenim a les nostres esquenes moltíssima gent en este col·legi a Russafa, al districte de Russafa, de l'Eixample, en concret del barri de Russafa, està la gent, com veuen ja, començant a moure's. I és que ja són les 12:25 del migdia i així la participació ja es va notant. Els comenten, la primera taula que veiem allà a les meues esquenes, la taula 24, la participació ja plega el 27,93%. En la segona, en la taula 20, del 22,33%, i en concret el vot per correu ja puja al 5,90%, la meitat que en les darreres eleccions. En l'última taula, que ara els mostrarem en una ullada, ja és el 24,57% de la gent que ha decidit ja vindre a votar. Com veuen, les urnes ja estan més a prop d'estar a la meitat de plenes. Veuen tota esta cua de gent que comença ja a vindre a aquest barri, al barri de Russafa, en el districte de l'Eixample, per poder exercir el seu dret al vot. Nosaltres, des d'ací, en directe a València Televisió, us mostrem aquestes imatges, una llarga cua de gent que està ja elegint les seues papeletes, un vot secret, com saben, tant per a les municipals com per a les europees. En el cas de les europees, aquestes paperetes de color blau, i en el cas de les municipals, les paperetes amb el seu sobre corresponent de color blanc. Els comentem que al llarg de tot el dia també farem diferents connexions en altres districts de València. Hem estat en Ciutat Vella, ja han vist eixe barri de El Carme, en concret estàvem en el carrer Nacho Ordana i ara estem en ple barri de Russafa. Ens anirem moguent també pel Botànic i per altres zones de València per contar-los l'última actualitat d'ací, dels col·legis electorals a València. Voldria comentar-los també les xifres, i és que en les últimes eleccions, l'estimació de vot, en els resultats de les eleccions
del maig del 2015 van otorgar 10 regidors per al Partit Popular, 9 per a Compromís, 6 per a Ciutadans, 5 per a PSOE i 3 per a Podemos. Doncs bé, les enquestes diuen que en aquesta ocasió Compromís traurà entre 8 i 9 regidors, PSOE un 8,9%, el PP entre 7 i 8, Ciutadans entre 5 i 6, Podemos 2 i Vox obtendria 1 en aquestes eleccions municipals per a l'alcaldia de València. Ja veuen, la gent està, com sempre, facilitant el seu DNI, el president de taula agafa les dades i obre els sobres per comprovar que aquestes persones pues, ja estan exercint el seu dret al vot. Es llitja en veu alta el DNI i les vocals de la taula ja subratllen la participació d'aquestes persones, com els dèiem, a València, que estan exercint el seu dret al vot. Una llarga cua, un jardí ens queda per davant, moltes més connexions en directe al llarg de tot el territori. I és que nosaltres, Grup Televisió, ha desplegat un gran especial per a les eleccions del 26 de maig. Tenim els nostres equips, ja els han pogut veure vostès a Horta, també a Ribera i com no nosaltres així des de València. Esta vesprada tindrem un gran programa en directe on comentarem al segon tot allò que succeeix en l'escrutini per veure els resultats de les municipals i també de les europees, que seran les europees les primeres en fer aquest recompte d'escrutinis. En aquestes imatges ja de la gent exercint el seu dret al vot, tant dones com homes. Els deixem en aquest directe i seguim en pròximes connexions al llarg del tot el nostre territori a Grup Televisió.